Pues nosaltres nos amagàvem. S'amagaven les balleres, que eren dos dones ja molt majors, nosaltres una xiqueta, perquè tenia 12 anys. I entonces elles pensaven, i se posaven, se nien en el palet, i nosaltres es riem. Perquè diem, què feu, per què diu això? Aquestes dones, perquè si tiren una bomba no se queden sordes. Ai, pues bueno, ja no em va passar res, però pobretes elles passaven molt mal, perquè elles havien estat en la guerra. Entraven uns, eixien uns altres, i elles havien patit. Tingueren que amullar la casa i vindre-se'n ahí, normal. Però nosaltres passaven els avions. Mira que bé, aquell era el meu, l'altre era el de l'altre, teníem avions tots. Soldats se tornaven locos, dient, per favor, amagueu-se, o dins de casa, que ho teníem a la porta. I vostè ha entrat alguna vegada al refugi? Sí, a jugar. Entràvem a jugar. I el que estan així, vosaltres teniu allí, doncs així també n'hi ha. Així també n'hi ha dos, per passar, així, com allí. Allí tenien dos cara allà i així dos cara així. Si baix està així. I molta profunditat, que n'hi havia almenys 14 escalons de fondo, que treballaren de lo lindo, però de lo lindo havien treballat. Vostè se recorda quan treballava aquí, qui ho feia? Ho feien, entonces dient que anaven a... Com ara van al paro, doncs entonces dient tanda. I els que feien això eren els homes. Clar, entonces se treballava molt en el camp i en tot. No és com ara que tots són maniobres de màquines. Pues entonces cavar hort i tot, fijas, i treballaven. Va rebre refugiats? Jo sí. Mira, així davant, en casa del tio Paco, n'hi havia, eren de la vall. Tots els que vingueren així en este carrer eren de la vall. I allí dalt en la ferreria. La ferreria també, allí estaven. I nosaltres així, uns xiquets, una xiqueta que teníem en matrimoni, la dona, perquè estaven en el parc automobilístic dels soldats. La xiqueta en la era, allí, se la duguérem així. Vingueren molts refugiats, molts, però molts, perquè, pobrets, és que no tenien, tingueren que abandonar la casa, l'abandonaren. Venien en un carro, perquè entonces no n'hi havia cotxes, se gastava carro. I en el carro que venien, imagínate tu, sense res color justo, perquè era així. I ho van passar molt mal i se tiraren tota la guerra, Els 3 anys es tiraren així. I quan s'acaba la guerra, jo me'n recordo que estava a la porta, clar, teníem el refugio. Passaven tots els batallons, teníem un susto que no se veia, perquè no havia vist mai tan soldats junts. Carrera amunt, que no sé on anirien, perquè anaven carretera amunt. Passaren, no estigueren rato desfilant, i les campanes toncant. En tots els 3 anys no s'havien sentit. Només se sentien quan venien els avions. Quan venia la pava, l'alarma era tocar les campanes. I entonces la gent que s'amagara al refugio.